Una jove de 17 anys va donar llum a casa seva. Va venir amb la seva mare i el seu germà perquè sagnava. Vaig veure que tenia mal color, que estava commocionada, que suava. La vaig fer estirar, li vaig prendre les constants i la vaig portar a la sala d'operacions. Em vaig fixar que tenia les compreses xopes de sang. Em va demanar que fos discreta, que no en digués res a la seva família. Li vaig dir que jo només volia fer la meva feina. Li vaig fer un tacte i vaig constatar que tenia tot el perineu esquinçat fins a l'esfínter. Ho vaig haver de comunicar al metge. Vaig dir a la noia: he hagut d'avisar el metge, has tingut una criatura. Em va respondre: no, he caigut damunt d'una ampolla. Li vaig dir: no, has tingut una criatura. Li vaig examinar els pits, vaig constatar la pujada de la llet. Li vaig dir que no ho explicaria a la seva família, però que em digués on era el nadó. Llavors em va dir: he tingut un nen al lavabo. Li vaig contestar: on l'has deixat? Em va dir: l'he ficat en una palangana plena d'aigua per ofegar-lo. Quan em disposava a avisar el metge, va agafar unes tisores i em va dir: vostè o jo, o em mato o la mato. Aquella mare soltera de 17 anys havia tingut por de la seva família.